si el pos aviat s'encada. No puc apagar la ràbia ni aturar la rebel·lió, sinó els esmolant paraules seguint l'ofici de sords, fet amb llengua silenciada. De la solitud primera a la mort més personal, cal deixar soles i nues fins i tot les nostres culpes. Insatisfet de tot vist, abocat a lluitar sol contra l'angoixa i la pàgina. De la col·laboració, un pintor com un coll va fer una sèrie de quadres titulats El teatre de la vida i va fer tres poemes per encapçalar aquesta exposició. De les mans sorgeix el llenguatge i amb les mans hem de transgredir per tenir veus i colors pròpies, recuperar la gravetat i avalar la terra altre cop, trobant l'equilibri entre el mim que foren i la mort que ens xiula. En el mateix pintor va col·laborar amb una exposició col·lectiva que rompre molts murs de silenci, precisament una exposició a intentar rompre la gran desmemòria que encara vivim sobre la guerra civil. Són una sèrie de haikus i tanques que tenim un llibre. Comença L'home serà germà de l'home, que és un vers manllevat de Vicent Andrés Estelles. Ignomínia. S'alçar la infàmia contrària del seny per engrisir-nos. 16 d'agost, la punta de gener, sortir el sol, ideals i coratge. Sols 20 joves durant somni, s'ennigular, instaurar el debò, s'escampar l'ombra. Besarda, silenci fosc, homes emmetzinats, bala i soldana. Per què tant d'oli? Sens pista s'esmonien per ser persones i els seus amb el dolor vedat, el plor amarg. Nit estel·lar, taca, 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 llegia massa, romperen l'ordre natural de les coses, a son coletes i portaven els vius que acabaven gavetes. No mataràs, el fusell i la creu s'agermanaren. Calvari, camins de dol a l'esquerra l'angoixa. Argelers, Mèxic, com es colpiro trossejar de la pàtria les esperances? D'on prenguem forces per seguir fent país? Llengua en veu baixa, a casa, exiliada, heroiques lletres. Fou la desfeta, de llavor la ignorància, les terres armes, patint condemna encara, recercant la memòria. Evocació. Mori la pólvora, que no ens calguin de nou, ni herois ni màrtirs. Quina lliçó, tan alta dignitat d'homes i dones. La veu floreix per clamar els vostres noms. No fou en va.